El primer que heu de fer és entrar al correu i obrir el correu electrònic que us ha arribat amb l'enllaç de la classe de Tinkercad. Obriu l'enllaç i li donareu a l'opció de Google. És molt important que no trieu ni aquesta ni aquesta, sinó la G de Google. Doneu el vostre correu de l'Institut Roquetes, li doneu a continuar, seleccioneu Spain i la vostra data de naixement real. Com tots, com a mínim, complireu els 13 enguany, no hi haurà cap problema amb el vostre compte. Ara ja teniu accés al Tinkercad. Un cop aquí, el primer que heu de fer és canviar l'idioma, si no us sentiu massa còmode amb l'anglès. A baix de tot de la pàgina, aquí a la dreta, teniu l'idioma. El català, malauradament, encara no hi és, però podem traduir-la com a mínim a l'espanyol. Ara ja teniu la pàgina en espanyol. Aquí, a l'esquerra, teniu les classes i, si accediu aquí, podreu veure la classe a la que us ha convidat el professor. I aquí teniu la classe.